i hem decidit, bueno, agafar les regnes, no, i el relleu i com a mínim treballar per la per les afes de Sant Cugat. El primer element que crec que ha sigut dels mesoners del mandat ha sigut el decret menjadors, que ara sí. De moment està en un stand-by tots pendents de què passa, no? Sí, però de fet, la gent de, els que estem ara a la nova Junta ja ens vam conèixer amb, la, amb el que era la comissió, la campanya de sos menjadors aquí a Sant Cugat. Crec que estàvem tots dins de la... Sí, del, o quasi tots. Quasi tots, em sembla que del 6, 5 estàvem allà, que ja ens coneixem també del tema del decret de menjadors. Ara s'ha aturat, però la idea és aturar-lo del tot i bueno, canviar aquest decret d'ara baix. Perquè hi ha la necessitat d'una nova escola en Sant Cugat, si la compartim. Sí, clar, aquesta sí, perquè estan totes les escoles molt plenes i hi ha bolets i, clar, el tema dels bolets sempre crea, no, a nivell de projectes educatius, sempre és un afegit que fa normalment el projecte, doncs, una tercera escola és necessària, però s'ha de veure moltes coses, l'altre dia ho parlàvem, la ubicació, la zonificació, és que hi ha sempre el debat al darrere, no només és una cosa, que sí que és veritat que Sant Cugat és un lloc molt poblat, no? I necessitem una altra escola, però s'ha de veure on s'ubica aquesta escola i quines Exacte. Línies o quin marc li posa. I treballar conjuntament amb l'Ajuntament, perquè també jo crec que ens veiem, o que veiem amb la FAPAC, és que no s'expliquen les coses. Llavors, clar, nosaltres ens trobem que hi ha una tretzena escola i una facilitat, però tampoc sabem on s'ubicarà, on estarà, com es farà, etcètera, etcètera. Llavors, que això també fa que les famílies estiguin una mica desubicades. Sí, això amb l'antiga Junta ja ho van treballar, amb el tema de la zonificació ja es va deixar com està, bueno, això és el que vam entendre. I bueno, suposo que haurem de treballar-ho per l'any vinent. Sí, sí, nosaltres com a coordinadora sí que volem fer una formació amb una persona, amb un sociòleg, sí. Volem veure estudis i altres exemples de poblacions semblants a Sant Cugat per poder definir, perquè és el que dèiem, el tema de zonificació és un tema molt complicat i també tot i que Sant Cugat és una ciutat paradigmàtica a nivell d'ensenyament i de, no, d'estructura i de nivell socioeconòmic, també podem crear segregació a partir de la que no entenem com a segregació. Si volem escola de proximitat i és un barri de residencial, potser no hi ha fluxes d'altres corrents o altres cultures, o també podem crear una segregació a la inversa de la que entenem. Hi ha temes de recursos, per exemple, amb els decrets d'escola inclusiva, calen molt més recursos a les aules, ja sigui de docents, ja sigui d'auxiliars, ja sigui de TEIs, després el tema hi ha un de... problema bastant greu amb això, sí, actualment. Sí, bueno, el tema d'infraestructura, està molt bé l'escola pública a Sant Cugat, però clar, sempre poden haver millores a nivell de manteniment. El Ferran Clua té uns lavabos que fa 40 anys que estan, i sí, hi ha unes obres, però són obres menors, ja es licitarà... Hi ha goteres, hi ha coses d'infraestructures que s'han de tenir un manteniment que molts ens costen, que sí que es fan revisions periòdiques, però que podrien millorar-se. A nivell de personal, sempre reivindica l'escola pública com que falta recursos, falten hores, no? Sí, sí, sí.